Otitis. Em fa mal l'orella. Però otitis, ja ho diu el nom, no? Oto, que vol dir orella, itis, inflamació, per tant, una inflamació de l'orella. Quins tipus hi ha? Podríem classificar-los anatòmicament, les otitis externes, que és un tipus, i les otitis mitges, que serien les que afecten l'espai que queda per darrere del timpà. Per lo que fa a les externes, és una infecció, habitualment les més típiques són les agudes, són les típiques de l'estiu, hi ha una infecció del conducte, de la pell del conducte, i aquesta pell al inflamar-se, com que té molt poc teixit a sota, no es pot expandir i tira de les terminacions nervioses i fa que sigui francament dolorosa. Les otitis mitges, si hi ha les otitis per duració, hi haurien les agudes, que serien les típiques que s'originen a partir d'un procés catarral, quan hi ha un refredat, i que es complica aquest refredat amb una infecció dintre de l'orella mitja, i les cròniques, que són ja quan hi ha alteracions de l'orella mitjana que fan que aquella infecció perduri en el temps, que no vol dir que sigui ni més greu ni menys, però vol dir que dura molt més temps i que, o fins i tot que no es cura. Els símptomes de les otitis són el dolor, sobretot les otitis externes, són sumament doloroses. L'otorrea, és a dir, la supuració de l'orella, la hipoacúsia, la pèrdua auditiva o la baixada d'audició. Aquests serien els símptomes principals, els símptomes que tenen que posar-nos en alerta. El tractament, com en quasi tot, hi hauria una part de prevenció i una part de tractament directe sobre el procés ja activat. Pel que fa a les otitis externes, seria intentar mantenir el conducte el més net i el més sec possible. Pel que fa a les otitis mitges cròniques, aquestes és que no és un problema. El tractament ja seria més sovint quirúrgic, primer mèdic, per intentar eliminar la infecció i després reparar aquell defecte o aquella alteració de l'orella mitjana que ho provoca, i moltes vegades és una solució de tipus quirúrgic. La neteja del conducte auditiu de l'orella seria bàsicament el de l'orella externa. Primer, hem de dir que l'orella en principi s'autoneteja, és a dir, les pells del conducte que es generen dintre del conducte i el que en diem la cera de l'orella, el cerumen, van migrant cap a la sortida i es van desprenent i es van eliminant soles. La neteja de l'orella és amb el dit i la tovallola fins on t'arribi i no intentar entrar dintre el conducte, i si un té tendència a tenir taps, a tenir pells dintre del conducte, és un, dos, tres cops a l'any, depèn de la intensitat d'aquestes secrecions i d'aquesta descamació, anar a l'otorrino que faci la neteja amb els medis i amb les eines adequadament i que hi posi el tractament si fa falta a continuació.